hem situat aquest mapa i totes aquestes banderes perquè avui volem parlar concretament de l'Orient Mitjà. Ens sentim a parlar molt de guerra, d'atemptats terroristes, de les fonts d'energia, de territoris devastats, de reconstrucció, de la barreja que hi ha entre la política i la religió. I ara et fes la pregunta de: això té solució? Què diries? Ara, realistament, esperança poca. Ha generat aquí un odi tan bestial a les dues bandes que això costarà molt de reparar. Ara bé, el que veiem a les notícies, els titulars i les xarxes socials és una finestra de tot el que passa. I jo conec gent tant a Israel com a Cisjordània i a Gaza, tan meravellosa i valenta, realista, gent que no s'espera que els líders fan, i sense ser naïf, no demanant la pau, fent performances, no, construint, fins i tot en aquests temps on és més difícil, és arriscat i on amb dues societats realment hi jugues la pell. Bé, benvinguts en aquest nou videopodcast. Avui, com veieu sobre la taula, tenim un tema molt conegut perquè forma part del nostre dia a dia des de fa molt de temps i probablement seguirà formant part del nostre dia a dia en el futur. És un mapa regional d'un territori que ens cau lluny, però no tan lluny, concretament l'Orient Mitjà, a l'altra banda del Mediterrani, i hem situat aquest mapa i totes aquestes banderes perquè avui volem parlar d'això. Volem parlar concretament del que està passant allà, d'aquest tema de màxima actualitat, d'aquest territori on sentim a parlar molt de guerra, d'atemptats terroristes, sentim a parlar de territoris devastats, de reconstrucció, sentim a parlar de la barreja que hi ha entre la política i la religió, sentim a parlar de les fonts d'energia, sentim a parlar del tancament concretament d'un estret, l'estret d'Hormuz, que està provocant un conflicte a nivell mundial des d'aquest punt de vista del subministrament de matèries claus. Sentim a parlar de tot això. I per parlar de tot això i per parlar-ne amb solvència i amb profunditat i amb coneixement, avui hem convidat a l'Ofer Lazawicki, aquest cognom, que el pronunciem així, de fet és un cognom que té un origen polonès llunyà, però més enllà d'aquest origen, l'Ofer va néixer a Haifa, a Israel, ara fa 38 anys aproximadament, no? L'any 88, i de molt, molt petit, ara ens ho explicarà, va venir a Catalunya, per tant és català des de pràcticament el començament, però té aquest doble pont per entendre'ns, no? Aquest pont amb dos costats, banda i banda del Mediterrani, perquè tot i que viu a Catalunya i viu concretament al Masnou, en el Maresme, ell ha passat també temporades llargues fins i tot a Israel i a l'Orient Mitjà i en aquests territoris ho coneix molt bé, i com a periodista i com a corresponsal també ho coneix molt bé, i en aquest moment no només com a periodista i corresponsal, sinó també com a analista i per tant com a participant en diferents tertúlies, en diferents mitjans de comunicació, etc. Per tant, gràcies per ser-hi, gràcies per poder abordar un tema com aquest des de la teva experiència i el teu coneixement. I abans de parlar-ne més a fons i de començar a situar totes aquestes banderes que tenim per aquí, no? I fer aquesta anàlisi que comentàvem, abans d'això jo anava a suggerir que ens fessis una breu pinzellada de la teva trajectòria, no? Perquè, clar, Ofer Lazawicki no sona català. No passa català, però ara em sentiu parlar i comproveu que evidentment soc català, parlo català i em sento molt català perquè de fet és el primer idioma que parlo amb un any a la guarderia aquí a Barcelona. Imagina't. La família va deixar Haifa l'any 89, quan jo tenia només un anyet. Doncs per motius... Llavors era difícil viure a Israel, 2026 continua sent malauradament difícil i complicat, i llavors una barreja de guerra, de sortir de la guerra, a la que llavors mon pare hi havia participat l'any 82 al Líban, i una crisi econòmica molt dura, tot en conjunt amb el fet de que mons pares tots dos venien del món de l'arquitectura i la construcció, i Barcelona, com bé sabeu... Als anys 80... Sí, a finals dels 80, abans de les Olimpiades del 92, doncs aquí hi havia molt a construir. Aquí bullia tot, Exacte, sí. Llavors mon pare va venir aquí una mica a explorar el territori, va veure oportunitat, li va agradar
i sobretot vam veure que és un lloc proper, no? A Haifa, a Tel Aviv, a Israel. I doncs aquí vam venir, aquí vam triar i aquí he crescut. I aquí has crescut i aquí has estudiat, de fet, no? He estudiat, he crescut i el 2016 doncs, torno al meu país d'origen, a Tel Aviv, a Israel, a treballar com a corresponsal per diversos mitjans de comunicació. I t'hi passes? M'hi passo en total uns 6 anys, fins a 2022. En 2020, al principi de la pandèmia, torno amb la meva parella i la meva filla, que neix a Israel, com jo. I jo m'estic un temps més, el que passa és que la pandèmia i la dificultat de mantenir una mica la feina així a distància em fan una mica renunciar forçosament, i el 7 d'octubre del 2023, que és una data marcada a foc al nostre calendari, els atemptats terroristes de Hamas, m'hi torna a la força i des de llavors ja visquent aquí al Masnou doncs, participo habitualment a tertúlies, a TV3, altres mitjans de comunicació, i de tant en tant també, evidentment, sovint torno a Israel doncs, per escriure reportatges. Sobre el terreny. Sobre el terreny, sí, perquè al final m'agrada, malgrat que sóc d'allà i conec el país, les coses canvien molt i ser-hi sovint, almenys mínim 2 cops l'any, miro de ser-hi, si no més, perquè al final, per lo bo i per lo menys bo, és casa meva, és el meu país, és la meva gent i m'agrada ser-hi, respirar-ho, perquè també em dona el termòmetre per després poder explicar la realitat. Perfecte. Doncs amb aquest coneixement que tens sobre el terreny, però també amb el màxim d'equanimitat possible de tota aquesta sèrie de conflictes regionals, i comencem pel que és en aquest moment probablement el més actual, per tant Iran. Aquí tenim Iran, posat les banderetes perquè es puguin identificar, tenim els Emirats, tenim aquí Qatar i aquí tenim l'Aràbia Saudita. Aquí tenim Iraq. Això ens recorda una guerra de fa 20 i pico d'anys enrere, una guerra que, de fet, amb aquell tema de les armes químiques que suposadament hi havia a l'Iraq, el règim del Saddam Hussein, etc., i la invasió nord-americana amb els aliats d'aquell moment, que eren el Regne Unit i Espanya, per cert, l'Espanya governada per Aznar. Bé, tot això ja és història, però, de fet, estem parlant d'aquesta zona. Si anem a l'Iran, el teu judici en aquest moment sobre el que és el país, quin seria? En el sentit següent, no? En el sentit de... Tot apuntava fa uns mesos enrere que a dintre mateix de l'Iran hi havia un moviment intern cada vegada més fort per intentar qüestionar el règim dels aiatolars. I en aquell moment, quan això semblava que agafava força, comencen els atacs combinats entre Estats Units i Israel, i a partir d'allà doncs, sembla que tot canvia, perquè allò que havia de ser molt ràpid ja no ho és, l'Iran sembla que resisteix, de fet és així, acaba agafant el control de l'estret d'Hormuz com a tema, diguem-ne, de fet bèl·lic, per confrontar-se amb els que l'estaven atacant, provoca un conflicte general en el conjunt del territori i sembla, i aquesta seria la primera opinió que et demanaria, que allò que hi havia de contestació interna a dintre de l'Iran contra el règim dels aiatolars, que s'hagi apaivagat. I en aquest sentit, la segona pregunta associada és, i en aquest sentit d'intentar enderrocar aquell règim, que de fet és un règim dictatorial i tremendament ideològic des d'un punt de vista religiós, no? I que des del punt de vista dels nostres valors trenca moltes coses, sembla que no ha estat una bona inversió, això de la guerra en aquest sentit, no? Malauradament no, i quan dic malauradament penso sobretot amb els iranians amb els que he estat molt en contacte aquests mesos, sobretot a la diàspora, una diàspora que és majoritàriament, evidentment, contrària al règim dels aiatolars. Et referies a les protestes que van esclatar a final de desembre, a principi de gener d'aquest any. Clar, protestes i vides perdudes perquè el règim va carregar-se milers de persones allà. Aquí és on volia anar. Clar, el règim va demostrar, va actuar
amb una brutalitat sense precedents. Vull dir, s'estima que entre el 8 i 9 de gener mai ho sabrem. Hi ha xifres que parlen de 6, 8.000, altres van arribar a parlar de fins a 30.000 assassinats. Recordem, no en una guerra, no en un atemptat terrorista, sinó en un règim agafant el seu personal de seguretat amb armes de guerra, anant a caçar literalment com si fossin pollastres els seus propis ciutadans al carrer. Això és una massacre, això pot ser considerat un genocidi. Malauradament, els iranians que protestaven aquí a Barcelona, els nostres guerrers estaven sols protestant. Això cal tenir-ho en compte. I avui en dia, que segueixo parlant amb molts d'ells pels articles que escric a mitjans de comunicació, copsar la seva desesperació i frustració a l'assumir que, malauradament, aquest règim tan brutal amb el qual somiaven que se'l traurien de sobre, aquest escenari sembla, malauradament, molt difícil de que passi. El guió que ha seguit el règim iranià estava escrit i estava previst. Això que esmentaves, el tancament de l'estret d'Hormuz, el disparar míssils balístics i drons cap als Emirats Àrabs, Qatar, Bahrein i, evidentment, contra Israel, i utilitzar les seves milícies proxy a la regió, sobretot a Hezbollah, al Líban, era un guió que ja havien avançat, que aplicarien, que farien servir, i és una estratègia que, malauradament, per la majoria de la població dintre de l'Iran, que és contrària al règim, com a la diàspora iraniana, com a molts pobles a l'Orient Mitjà, sobretot després d'aquesta guerra, on s'ha vist que l'Iran la seva estratègia ha sigut disparar contra tot i contra tothom. Malauradament, tots aquests actors assimilen i assumeixen que el règim iranià seguirà al càrrec. I això, malauradament, també s'ha de dir. Militarment, Estats Units i Israel donen un cop molt dur a l'Iran. L'Iran actualment pràcticament no té bateries antiaèries per defensar-se de nous atacs dels avions de combat d'Israel i d'Estats Units. La majoria del seu lideratge polític, començant pel seu líder suprem, l'Ayatollah Ali Khamenei, caps de les guàrdies revolucionàries, de l'exèrcit, etc., han estat liquidats, però va haver una eufòria inicial desatada tant a Israel com a Estats Units com a la diàspora iraniana, assumint que eliminant el cap de la serp, que és una expressió molt israeliana en aquest sentit, en termes militars, el problema es resoldria força ràpid i no ha estat així. I es comptava que el poble iranià sigués part activa, perquè sense votes sobre el terreny necessites que el propi poble o alguna milícia o algun actor intern lliuri la batalla per alliberar el país. Això no ha passat i s'ha d'entendre el per què. El poble iranià està cagat de por. Nosaltres sortiríem al carrer sabent que fa unes setmanes els nostres fills, els nostres amics van a ser assassinats. Vull dir, ara això, Ofer, això que estàs descrivint, si tu mires des de l'òptica d'aquestes, és a dir, dels que han començat aquesta ofensiva militar, que són els Estats Units i Israel, tot això que estàs descrivint, en teoria, la intel·ligència d'aquests països, que és una intel·ligència sofisticada, ho havien d'haver analitzat, que probablement la resposta de l'Iran seria aquesta, i no pensar-se que un poble que havia patit les conseqüències de la violència des de l'Estat, com havia patit milers d'iranians, doncs sortiria simplement a enderrocar el règim. Havien de calcular que aquesta gent es defensarien amb ungles i dents, havien de calcular que podien arribar a bloquejar el tràfic comercial a través de l'estret d'Hormuz. Totes aquestes coses que han passat, doncs sembla bastant incomprensible que no estiguessin en el full de càlcul de les conseqüències de començar una ofensiva militar d'aquest tipus, no? Sí, però no oblidem, vull dir, les capacitats que ha demostrat en el cas que conec més i també per la coneixença i contactes que tinc és Israel, la intel·ligència israeliana, tret del 7 d'octubre, que després hi entrarem, a nivell de la guerra contra l'Iran i la guerra contra els seus proxys, en aquest cas Hezbollah al Líban, ha demostrat unes habilitats i unes capacitats que semblen sortides gairebé d'un guió de Netflix. Sí, és així. I és així, vull dir, a la guerra de l'any passat contra l'Iran, el mes de juny, es va descobrir que el Mossad havia establert una base dintre del propi territori iranià per des d'allà disparar drons, etc. Han fet operacions fora de... Molt sofisticades. Però no oblidem que al final qui apreta el botó i pren les decisions, i tu ho saps, és el lideratge polític. Sí, vull dir, els serveis d'intel·ligència i l'exèrcit responen a ordres polítiques. Llavors,
Jo no puc posar la mà al foc en què s'estava debatent en els gabinets de seguretat a Israel o als Estats Units, però puc preveure que aquest escenari intern a l'Iran es podia veure venir, però, de nou, la guerra es llença, crec que la data correcta és el 28 de febrer. 28 de febrer, exactament. Qui decideix Un aquesta dissabte. data, al final, és Donald Trump i Benjamin Netanyahu, no el cap del Mossad ni de la Està CIA. clar. És així. I també... I creus que aquesta gent tenien la informació oportuna i que, per tant, quan van prendre la decisió, la van prendre sabent que les conseqüències podien arribar a ser aquestes. Hi havia una estimació pel que es diu, es volia o es pretenia enfortir a milícies kurdes que estan al nord-oest de l'Iran, a la frontera amb l'Iraq, i als primers compassos en aquest territori d'aquí, correcte. per entendre'ns. I als primers compassos de la guerra es parlava molt de l'opció de que realment Estats Units i Israel donessin suport armamentístic i logístic perquè milícies kurdes poguessin entrar, perquè al final, de nou, sense una amenaça militar interna, és impossible al final. El que crec que no s'ha calculat prou bé des dels que han planificat la guerra a Israel i als Estats Units és que l'Iran, malgrat que és inferior militarment, no té aquests avions de combat, aquestes bateries, aquesta intel·ligència, però té un orgull nacional, és una nació mil·lenària. El règim té contestació, però també té molta gent que el recolza. I sobretot, arran de la guerra, el sentiment de forces externes ens estan bombardejant, ens hem de defensar. Això fa tancar files internament. Exactament. I que és un règim molt, molt ben estructurat i molt ben planejat de manera que si una figura cau, ràpidament es troba substituts. I és així, és un país de 90 milions d'habitants. Llavors, i aquesta ha estat la dinàmica. I, de nou, malgrat la inferioritat militar, han demostrat l'eina principal que tenen, que és l'estret d'Hormuz, per on passa el 20% del petroli que consumim a tot el món. Ells només posant allà la clau, tancant la clau, ja tenen un element de pressió. I clar, no ho sé, Donald Trump ja sabem que és un líder imprevisible, que un dia diu i pensa... Dit suaument és així. Parlem d'aquests líders i d'una altra dimensió també que té aquest conflicte, que és tot el tema de l'armament nuclear. És a dir, en el fons d'aquest conflicte hi ha diversos objectius diversos, diguem-ho d'aquesta manera. Un objectiu era carregar-se el règim dels ayatolás, això és clar, però l'altre objectiu era evitar que l'Iran desenvolupi l'armament nuclear o la tecnologia nuclear suficient com per arribar a tenir bombes atòmiques. I les dues coses associades és l'objectiu final, és a dir, un país en mans dels ayatolás i amb armament nuclear doncs pot arribar a crear algun dia un conflicte total a dintre de la regió, i no només a la regió, sinó fins i tot a escala mundial. Aquesta és l'anàlisi sobre la taula. Ara, aleshores, la pregunta és, realment el risc operatiu de desenvolupar tecnologia nuclear suficient per arribar a tenir armament nuclear és un risc real en aquest sentit? Perquè fa molts anys enrere vam sentir a parlar d'un altre tipus de risc, que eren les armes químiques de l'Iraq, i resulta que d'armes químiques en allà no en van trobar ni una, sembla ser, però malgrat tot hi va haver una guerra, i per tant amb totes les seves conseqüències, i ara doncs hi ha discussió sobre si l'Iran és capaç de desenvolupar aquesta tecnologia nuclear o no, i en el cas de que ho fos, hi ha altres exemples en el món de dictadures o de països musulmans molt grans que tenen armament nuclear. Pakistan és un país musulmà, és enorme, molta més població que no pas l'Iran, i té armament nuclear. I Corea del Nord, que és una altra història, però no és musulmà, però és una dictadura total, dura, i també té armament nuclear. Per tant, fins a quin punt veus sòlid aquest argument de això es fa per evitar que l'Iran tingui aquesta tecnologia nuclear? D'entrada, malauradament, és un fracàs de la guerra perquè no s'ha aconseguit revertir l'escenari que teníem abans de la guerra respecte a la qüestió nuclear, que és central. El risc és evident, vull dir que l'Iran té, s'estima, uns 440 quilograms d'urani enriquit a un nivell del 60%
el que vol dir que està molt a prop d'arribar al 90% que és l'exigit per crear bombes atòmiques. Això és un fet en el que tots els actors estan d'acord que vull dir, és incontestable. Tant ells ho diuen com els enemics, és a dir, Israel i Estats Units, com les organitzacions, ara no sabria com dir el nom de l'organització atòmica d'inspectors, no? Internacionals. No? Això és un fet. Clar, no sóc tan familiar a la realitat del Pakistan ni Corea del Nord, no sóc especialitzat en aquests conflictes. La qüestió de l'Iran és molt simple. El mantra del règim iranià des del triomf de la Revolució Islàmica l'any 79 és mort a Amèrica, mort a Israel. I pràcticament tot el seu motiu d'existència i la seva brutal inversió econòmica i armamentística ha sigut per perseguir aquesta somni grandiloqüent de la resistència, no? De crear el que en deien aquest anell de foc al voltant d'Israel, donant suport a Hamas, a Gaza, Hezbollah, al Líban, als Houthis, al Iemen. En un país, a l'Iran, on la gent literalment no té per menjar, on hi ha una crisi econòmica brutal, aquest règim s'ha dedicat durant anys i anys. En els últims anys s'estima que fins a $1 bilió a l'any traspassats a Hezbollah per perseguir aquesta missió. Llavors, assumint que aquest règim està en disposició, està molt a prop d'obtenir armes nuclears i ha demostrat que té la voluntat de, quan la situació ho requereixi, disparar contra Israel, això, la realitat a l'Orient Mitjà no és com aquí a Catalunya. Malauradament, ens agradi més o menys, siguem més pacifistes, més d'esquerres, més de dretes, la realitat, malauradament, és que guanya el més fort. Això a mi no m'agrada, però és així. I tenint en compte que tens un règim creat i dedicat a intentar perseguir aquest objectiu, el natural és intentar que això s'eviti. I és quelcom, i això també ho he dit a tertúlies de televisió, és quelcom que hagués perseguit Benjamin Netanyahu, però també un líder del centre-esquerra israelià, o en el cas dels Estats Units no puc dir-ho amb tanta seguretat, però en el cas israelià és quelcom que tard o d'hora s'hagués mirat d'evitar. Ara bé, l'estratègia també és molt fàcil jutjar-la un cop han passat les coses i quan no tens la responsabilitat de prendre unes decisions que afecten d'una manera tan brutal a la vida de milions de persones, perquè des d'aquí, des de les tertúlies, els platós, podem parlar i divagar, però sempre me'n recordo de dir que darrere d'aquestes decisions i quan comença la situació a tensionar-se i comença la guerra, el patiment de gent, sobretot gent comú com nosaltres, en fi, és molt gran. Ara, parlant d'aquesta lògica que tu introduïes de ser el més fort, en el cas de l'Iran, per carregar-se el que significa Israel i els Estats Units d'Amèrica, en el cas israelià també hi ha aquesta lògica de ser el més fort, probablement des d'un esquema de supervivència i de garantir el futur del país i dels israelians en allà, en aquell territori, però aquesta lògica també hi és. Aleshores, si ara canviem una mica sense abandonar el territori, sense abandonar la regió, però ens anem una mica més cap aquí, passem cap a un conflicte que encara està vigent, que va tenir una gran intensitat, que és tot el tema de Gaza, i per tant els atacs d'octubre contra Israel, el que se'n va derivar després contra tota la zona de Gaza, el que està passant en el Líban, ens aniríem en aquesta zona d'aquí. Per tant, Palestina, Israel, el Líban. Parlem d'Israel, que és un tema que tu coneixes bé. Tu deies, en allà hi ha una unitat gran respecte de la necessitat de controlar l'armament nuclear d'Iran, no? Però jo m'imagino que, malgrat tot, hi ha un conflicte també dintre d'Israel respecte de les estratègies militars i polítiques que s'estan seguint, no? I sobretot respecte del que ha representat la represàlia a Gaza, perquè és veritat que l'atemptat de l'octubre va ser monstruós, absolutament monstruós. És veritat que qualsevol que rep un atac d'aquestes característiques té dret a defensar-se, per suposat, però també és veritat que, segons com tu articules aquesta defensa i aquesta ofensiva o aquesta reacció, doncs acabes probablement
extralimitant o passant-te de frenada, no? I suposo que això, a Israel mateix, és objecte de debat, no? Tu ho vius així? Evidentment, evidentment. Fixa't que aquestes divergències sobre l'estratègia venen ja des del propi 7 d'octubre, un atac que ens agafa tot per sorpresa i on pràcticament tothom a Israel... Israel és un país molt petit, fixa't que no té cap... el conec una mica, no tant com tu, però el conec una mica. La meitat que Catalunya, crec, a nivell de franja territorial. De territori. La població és més o menys la mateixa. Això vol dir que en un atemptat on en un dia assassinen a 1.200 persones i en segresten 250 és molt probable que coneguis algú. Perquè de vincle primer o segon... I arribes. Som com un barri, no? I evidentment aquest és el meu cas també, la meva família, no? És un dia devastador a la nostra història recent i és un dia on el món copsa la veritable naturalesa de Hamas, la seva brutalitat, i malauradament el govern d'Israel en molts pocs dies crema el capital, el suport que hi ha des del món. Quan veu el que has dit tu, no? La gent veu aquestes imatges i diu, evidentment, un té dret a defensar-se i intentar neutralitzar l'amenaça d'uns terroristes que entren a les cases de la gent, cremen vives a famílies, violen a dones, maten i segresten a nens, fan coses que ni en un guió d'una pel·lícula de terror un es pot imaginar que hagin passat. Jo he estat allà diversos cops després dels atacs. He parlat moltíssim amb supervivents, amb familiars dels hostatges que han estat sota terra, molts d'ells gairebé 2 anys, en condicions infrahumanes. Malauradament, l'estratègia del govern d'Israel, pocs dies després del 7 d'octubre i durant gairebé 2 anys, va fer no només que aquest capital inicial de suport sense precedents a Israel desaparegués, no només això, sinó que es generés una onada ja no de crítica, sinó d'odi cap a Israel i tot el que té a veure a Israel, que costarà molt de revertir. I aquesta diferència d'estratègia no només és respecte a la lluita contra Hamas a Gaza, sinó és també sobre el que està passant al Líban, una guerra que continua i que sembla ja no importar. Jo tinc amics que viuen a quibuts a la frontera amb el Líban. I estem parlant d'aquí, Sí, al nord d'Israel. Nord d'Israel, això és Israel, això és el Líban... Això seria Gaza, Palestina en general, Cisjordània. El so de l'artilleria, els booms, els cazes, els drons i els míssils de Hezbollah. Cada dia estem en una situació de guerra. Una guerra que, per cert, el 2024, quan Netanyahu va ordenar l'ofensiva, recordes l'atac als Vipers dels... els dispositius de comunicació de Hezbollah que van saltar pels aires simultàniament. Una operació... Una altra gran sofisticació de la intel·ligència israeliana. De la intel·ligència israeliana, sí. Després d'aquest cop dur i després de matar el seu líder Hassan Nasrallah, per això jo sóc escèptic en cantar victòries per matar líders, es va dir que Hezbollah és una amenaça que ja ha quedat pràcticament eliminada per d'aquí molts anys vista. Doncs bé, la realitat és que mentre ara estem parlant, les alarmes sonen gairebé cada hora i és un estat de guerra permanent. Què vull dir amb això? Israel mai ha estat en un estat de guerra que el 7 d'octubre d'aquest any arribarem a 3 anys des dels atacs de Hamas. Israel mai ha suportat les guerres més doloroses, va ser la guerra del Yom Kippur del 73, o la darrera guerra a Gaza l'any 2014, que va durar 44 dies, si no vaig equivocat. Des de fora es pot veure Israel com una superpotència militar, l'aliat d'Estats Units a la regió, evidentment és l'exèrcit més poderós de l'Orient Mitjà. Però al final, Israel el seu exèrcit és un exèrcit popular, som gent com nosaltres, el teu cosí, el teu germà, el teu pare... Els nois s'hi passen 3 anys obligatòriament i les noies, si no recordo malament, 2, no? I després ets reservista durant anys. Fins passats els 40, no? Llavors estem parlant que ara tenim molta gent com jo, pares de família, que porten 300, 400, 500, 600 dies a la guerra, a Gaza, al Líban, etc. És una situació de guerra perpètua, una guerra permanent. I de nou, no vol dir que els que s'oposin a l'estratègia de guerra de Netanyahu i a la seva política siguin favorables a continuar amb aquest escenari rodejats d'enemics. No és això. Però, evidentment, l'estratègia no està funcionant. On està la fi d'això? La nostra gent està en una situació de trauma permanent.
I per altra banda, quan tu analitzes el que està passant, el que ha passat a Gaza concretament i el que està passant ara en el Líban, també t'adones de que probablement no es pot confondre Gaza amb Hamas ni es pot confondre el Líban amb Hezbollah. Per tant, la teoria aquesta de arrasem-ho tot perquè d'aquesta manera tallem el cap de la serp i això ho acabem definitivament, tampoc és del tot eficaç en aquest sentit de que probablement hi ha molta gent a Gaza que ha estat víctima de Hamas i molta gent al Líban que és víctima de Hezbollah. O creus que són còmplices? Aquesta és la pregunta, no? És a dir, hi ha més gent en aquests territoris, al Líban, a Gaza, etc., que són còmplices d'aquests tipus de moviments o d'organitzacions militars o són víctimes. Res és blanc i negre i et posaré un exemple per il·lustrar-ho. Jo conec molt millor Gaza, malgrat que no hi puc entrar, però tinc contactes i fonts directes amb les que estic en contacte. Malauradament, a l'atac del 7 d'octubre van participar 3.000 civils de Gaza que van entrar i van participar de les matances, de les violacions, dels saquejos, més enllà dels terroristes de Hamas. Això és un fet i no es pot menystenir. Per tant, hi havia... Per tant, còmplices. Còmplices. Però a Gaza estem parlant de 2 milions de persones. Evidentment, Hamas tenia un suport popular que ara per ara, avui en dia, està sota mínims. Vull dir, i això ho sé perquè estic en contacte sobretot amb gent jove allà. I clar, per exemple, un noi, un contacte meu, és d'una ciutat que es diu Bet Hanun, que ja no existeix, que Israel ha arrasat. I jo li vaig dir a la meva última visita, estava veient la teva ciutat, malauradament no existeix, em sap greu. Una qüestió humana, sense posar les culpes. I em diu, això no hagués passat si no haguéssim tingut els bèsties que ens manen. No? Aquest nano ha crescut des del 2006, quan Hamas va prendre el control per les armes després d'una guerra civil brutal entre Fatah, l'autoritat palestina, i Hamas. Exacte. Van prendre el control, van matar més de 400 opositors. I des de llavors, nanos com el meu contacte, que té 30 i poc, han viscut sota un règim de terror islamista... Per tant, víctimes. Víctimes sense poder tampoc expressar, i quan han intentat expressar alguna mena d'oposició a aquest règim han estat durament reprimits. I si haguessis de calibrar entre aquest concepte de víctimes o còmplices on hi ha les majories clares a dintre d'aquests territoris, què diries? Que són una proporció molt més gran que se senten víctimes o que actuen com a còmplices? Parlo de Gaza i del Líban. Jo considero que és una proporció més gran de víctimes. De víctimes. Sí. I al final no oblidem, la situació a Gaza, malgrat que ara no estigui als titulars, és devastadora. A Gaza no hi ha pràcticament infraestructures civils, vivendes, vull dir, tenim 2 milions de persones vivint en una situació humanitària catastròfica, permanentment, amb tendes de campanya, sense serveis sanitaris, amb malalties, amb una guerra que no s'ha aturat. De tant en tant Israel encara bombardeja buscant líders de Hamas, alguns d'ells responsables del 7 d'octubre. La situació és crítica i quan parlaves dels problemes, malauradament no se solucionen només amb la guerra. Israel en el passat, i per cert, líders de la dreta, un líder de la dreta com Menachem Begin, primer cop que el Likud de Netanyahu arriba al poder, fa la pau amb Egipte després d'una guerra brutal. Aquí tenim Egipte. Com va ser el Yom Kippur, per tant, i tenim l'experiència dels americans a l'Afganistan, després a l'Iraq... I tenim líders assassinats com a conseqüència dels acords de pau, tant a Egipte com a Israel. Com a Israel, exactament. El que em volia referir amb això és que l'estratègia de guerra d'Israel en tots els fronts en aquests darrers anys malauradament no ha estat acompanyada en paral·lel d'una estratègia diplomàtica, una estratègia de sortida. I ara et diré la meva consideració de per què. I és la meva visió, amb la que un pot estar d'acord o no. Però a Netanyahu li interessa tenir fronts de guerra oberts perquè això li permet no procedir amb els judicis que té oberts on està inculpat, per corrupció, abús de confiança, etc., i perquè tenir fronts de guerra obert li dona marge a aconseguir victòries que a les properes eleccions que tindrem a la tardor, que seran decisives, li poden donar punts a favor de la seva candidatura. Com que hem d'anar acabant i tenim uns pocs minuts finals, si ara et fes la pregunta de això té solució? Què diries? És molt complexa. Mira, a nivell... Perquè això fa molt temps que dura, això no és d'ara, això. Massa. El que passa que ara hem arribat a un pic
molt gran. Mira, a mi hi ha una cosa que em fa pena, per exemple, la meva mare és la història d'Israel, no? Neix el 52, l'estat d'Israel neix el 48. Sí. Les ha viscut totes i de tots colors, i com ella, tants, no? Nosaltres som ja la tercera generació, i malauradament, en l'horitzó polític diplomàtic, ara, realistament, no, esperança poca. S'ha generat aquí un odi tan bestial a les dues bandes que això costarà molt de reparar. Ara bé, el que veiem a les notícies, els titulars i les xarxes socials és una finestra de tot el que passa. I jo conec gent tant a Israel com a Cisjordània i a Gaza, tan meravellosa i valenta, realista, gent que no s'espera que els líders fan i fem. Jo també estic en contacte amb molta d'aquesta gent, no? I sense ser naïf, no demanant la pau, fent performances, no, construint, fins i tot en aquests temps on és més difícil, és arriscat, i on amb dues societats realment hi jugues la pell, ser acusat de traïdor no és gens fàcil, i realment jugar-te, ser víctima de violència física per aquesta aposta per el diàleg i la reconciliació, no? Llavors, a Israel hi ha realitats que m'ho demostren, que la convivència passa i passa cada dia, i és real i és possible, i hi ha molta gent decidida a fer-ho. Evidentment hi ha molta altra gent que no. Però si nosaltres, els que creiem que aquest és el camí, ens hi rendim també en la nostra manera de ser i d'actuar en el dia a dia, i aquí el relat mediàtic també és molt important, perquè si no posem l'accent també a explicar que hi ha persones i iniciatives que volen tot el contrari del que Hamas i ho estan fent. Ho volen i ho estan fent. Lamentablement, qui té la paella pel mànec, tant amb els palestins és Hamas, com a Israel, doncs, els sectors més extremistes del món jueu sionista, malauradament estan en el poder i aplicant una agenda que ens està portant a una situació d'aïllament internacional sense que mai havia patit Israel, no? Llavors, aquesta és la realitat i s'ha d'assumir. Fins que no canvien els lideratges, parlar de qualsevol mena d'iniciativa diplomàtica com van haver els acords de pau d'Oslo als anys 90 és inviable, però jo continuo realment convençut de que la feina sobre el terreny i l'aposta d'aquesta mena de gent que passa s'ha de posar en valor i continua, i això també és part de la realitat. Doncs està bé que ho hagis comentat, perquè això, diguem-ne que són les espurnes d'esperança, no?, que hi pot haver en un territori d'aquesta enorme conflictivitat, en un moment en què moltes vegades aquesta esperança no es veu per enlloc, no? Jo recordo, per acabar, recordo que fa bastants anys enrere va venir aquí el Bill Clinton, president nord-americà durant 8 anys, demòcrata, i va fer una conferència a Barcelona, et parlo de l'any 2001-2002 devia ser, i devia ser el 2002, perquè ja hi havien hagut els atentats de les Torres Bessones, que havien sigut l'11 de setembre del 2001, etc. No? I recordo en el seu discurs, i vull acabar així parlant de Catalunya ara, recordo en el seu discurs va dir, va ser no una botat, però bueno, era un discurs fàcil en aquest sentit, no? Estava a Barcelona i va dir: el món serà català o talibà. Volent dir, jo sóc a Barcelona, aquí veig que hi ha uns valors i una forma de fer i una forma de funcionar com a societat, també hi ha una història i una identitat. Això és una manera d'enfocar la vida i d'enfocar el món, ser català. N'hi ha una altra, ell va dir, ser talibà. Concretament va dir the world will be Catalan or Taliban. I va fer somriure l'auditori, etc. No? La darrera, no pregunta, però la darrera reflexió que volia posar sobre la taula és un país com Catalunya pot fer alguna cosa per ajudar, encara que només sigui a nivell de discurs, de reflexió, de transmissió de valors, etc., per encendre una altra espurna d'esperança? Evidentment. Molt més i molt diferent del que s'ha fet. I aquí vull posar l'accent, i això és una causa que a mi em pertoca i de la que no m'oblido de parlar, no? Aquí s'ha instigat a un odi sense precedents, sota una crítica que és legítima a l'estat d'Israel i al seu govern. S'han traspassat fronteres que per mi són intraspassables. I no s'ha tingut en compte que això ha alimentat la flama de l'antisemitisme, de l'odi antijueu
en una situació que jo mai havia viscut aquí. I els que tenim fills a les escoles i als instituts, fills jueus o israelians, hem viscut situacions que són absolutament lamentables. I això, en part, ve per accions i discursos de gent, tant des del poder polític com des dels mitjans de comunicació, on s'han dit segons quines coses que han contribuït a inflamar aquest odi. Per tant, evidentment, poder a l'hora de resoldre el conflicte i trobar les eines, això, miracles, no? Miracles, no? Però es podria fer i contribuir a l'entesa des d'aquí, sobretot jo com a jueu i com a israelià, sempre faig aquesta crida, no? No es pot responsabilitzar, perquè no crec que es faci amb altres minories i grups ètnics. Hi ha molts conflictes i guerres obertes al món, ja sabem que el tema d'Israel i Palestina suscita tantes passions, però bé, nosaltres hem patit molt des del 7 d'octubre, ens hem sentit molt sols, s'han dit absolutes barbaritats, banalitzacions de l'Holocaust i del nazisme, aquestes comparatives diabòliques sempre entre Israel i els nazis. Vull dir, evidentment a Israel hi ha gent dolenta i hi ha crítiques que es poden fer al seu govern i al seu exèrcit, però s'han traspassat tota mena de fronteres i això ha passat aquí als carrers de casa nostra, de la ciutat de Barcelona, on s'han banalitzat els nostres símbols, on s'han insultat amics meus per anar identificats visiblement com a jueus, i això, l'antisemitisme, és un càncer que es menja i que primer ens afecta als jueus, però que acaba sent una corrupció de la societat i que el passat, que no és tan llunyà, ja sabem com acaba, no? Llavors, crec que es podria fer molt millor. Crec que es podria fer més i molt millor. Moltes gràcies, Ofer. Moltes gràcies. Espero que haguem donat una mica de llum, sobretot per part d'una persona que coneix bé allò, perquè ho coneixes tu personalment, però també estàs en contacte amb molta gent que t'està donant un input continu, no?, respecte de les coses que es fan sobre el terreny i respecte de l'evolució dels temes generals. Un plaer, president. Moltes gràcies. Gràcies.